Hola a tothom! Avui vull fer un vídeo per parlar d'una eina que per a mi és imprescindible per escriure en català. Es tracta de l'Optimot, una plataforma per fer consultes lingüístiques. I per què és tan útil? Bàsicament perquè et permet consultar diverses fonts de manera integrada. Amb això vull dir que en una sola cerca et mostra resultats de diccionaris, recursos, bases de dades diferents. Ara d'aquí a un moment et mostraré a què em refereixo. De veritat que te la recomano 100% si escrius sovint en català, tant si estàs fent un treball acadèmic o estàs escrivint un relat o una novel·la o t'estàs preparant per a un examen de català. Jo la tinc oberta tot el dia tinc la pàgina de l'Optimot i la faig servir tant mentre corregixo com quan traduïxo també entre castellà i català, per exemple. Abans d'explicar-te com et pot ajudar l'Optimot a escriure millor en català, et recordo que a la descripció et deixo l'enllaç directe perquè pugues anar al web de l'Optimot. Si no, simplement escrivint Optimot al cercador, també hi podràs accedir fàcilment. Bé, com veieu aquí, tenim diferents tipus de cerca. La cerca bàsica, frase exacta, fitxes de l'Optimot, castellà-català i verbs conjugats. Ara les veurem totes amb un exemple, però de tota manera a la descripció te les deixaré dividides per minuts, per si vols consultar un dels apartats en concret. Comencem per la cerca bàsica. Per a què serveix? Podem buscar qualsevol paraula en català per trobar-ne el significat o paraules relacionades. Posem, per exemple, cabòria. Hem fet la cerca bàsica de cabòria. Si us hi fixeu, apareix primer de tot la definició de cabòria del Diccionari de la Llengua Catalana del DIEC 2, no? Després tenim altres resultats també del Diccionari Català-Castellà, perquè puguem veure com és la traducció al castellà. Tenim un altre resultat del Diccionari de Sinònims, aquí més resultats del DIEC, i aquí tenim altres resultats. Com podem accedir a cada un d'aquests resultats per veure'n informació més específica? Si fem clic a cabòria sobre la fitxa, en aquest cas és la del DIEC. I si fem clic aquí, a la segona s'obrirà l'altra fitxa, que és del Diccionari Català-Castellà de l'Enciclopèdia Catalana. Així que simplement hem de fer clic a la font que volem per veure'n la definició o les explicacions. Vos recomano que realment ho mireu, que no us quedeu només amb la part que es veu aquí d'entrada, perquè hi ha més explicacions i exemples i de vegades ja sabeu que depèn del context, no? Farem servir una paraula o una altra. Bé, això és la cerca bàsica. Una funció molt útil de la cerca bàsica és quan no sabem com s'escriu una paraula. Per exemple, no sabem si mòbil s'escriu en B alta o en B baixa. El que podem fer és posar un asterisc a la lletra que desconeixem. Escrivim mòbil sense la B i en fer la cerca ja ens ho troba, així que realment és molt pràctic quan tenim dubtes, que hi ha diccionaris que si ho escrius malament no troben la paraula, aquí sí que ho podem fer. I ara que hem vist la cerca bàsica, passem a frase exacta. Per a què serveix frase exacta? Aquesta funció és especialment útil per buscar expressions que tenen més d'una paraula. Així filtrem altres paraules que no ens interessen i anem molt més al gra. Posem un exemple. Buscarem a tota hora. A veure què ens diu. Volem saber si a tota hora és incorrecte. Frase exacta. El primer que ens troba és una fitxa de l'Optimot on diu a tota hora o a tota hora. I aquí tenim l'explicació. Ens diu que tota hora, sense A, és correcte i escrit tot junt, o bé a tota hora o a totes hores, però no a tota hora, amb preposició i escrit junt. Aquí no seria correcte. Doncs bé, per això serveix la funció frase exacta. Aquí, a més, el resultat que hem obtingut per a tota hora, per al nostre dubte, ha sigut una fitxa d'un dubte molt comú en català, que és el tipus de dubtes que resolen a les fitxes de l'Optimot, que seria aquesta funció d'aquí, la que veurem ara. Posem un altre exemple. Sé i està, que ja moltes vegades dubtem, no? Si posem sé i està i marquem la funció de fitxes de l'Optimot, mireu quantes fitxes tenim. Sé i està davant de locatius, sé a punt o està a punt, sé i està davant d'adjectiu, és tranquil o està tranquil, etc. Tenim unes quantes fitxes on es resolen també
molts dubtes, així que us recomano que en cas de dubte, com us deia, per a exàmens o si esteu escrivint un text i no esteu segurs de quina expressió fer servir, sempre podeu consultar l'Optimot. La funció següent és la de castellà-català. Aquí es mostraran els resultats de diccionaris i bases de dades terminològiques on trobarem l'equivalent entre les dues llengües, castellà i català. Podeu escriure la paraula en qualsevol de les dues. Per què és tan útil? Perquè de vegades no sabem exactament com es diu una paraula en català, ens surt en castellà o perquè fem servir barbarismes. Llavors ho podem posar aquí directament en castellà. Per exemple, si no sabem com es diu sesgar, com es diu en català? Esbiaixar. Una informació sesgada és una informació esbiaixada, seria la paraula correcta. Per tant, el diccionari castellà-català també us pot ajudar molt. Un altre exemple, com es diu auto quan parlem d'una resolució judicial? Sí que sentim sempre auto en castellà, a les notícies, per exemple, però com es diu en català? Aquí ho podem trobar. Quan parlem de resolució judicial, en català es diu interlocutòria, per tant, auto no seria correcte en aquest context. I per acabar tenim la funció verbs conjugats. També és molt útil quan dubtem sobre alguna forma verbal. Per exemple, amb el verb cabre o caber, si escrivim aquí el verb, ens apareix la conjugació del verb que hem cercat i fem clic i s'obrirà una finestra a banda. També podeu descarregar-la en PDF, d'acord? I aquí ja podem mirar si dubtem, per exemple, com es diu jo, quepo, jo, cabo, jo, cap. Doncs aquí tenim la resposta, com és el present del verb cabre o caber. Jo cabo. De vegades vos sortirà la conjugació del verb exacte, com en este cas, però altres vegades, si no és un verb model, vos sortirà un verb similar, que té la mateixa conjugació, però no exactament aquell. Bé, tornem a l'Optimot. Aquestes són les funcions més interessants que teniu a primer cop d'ull. A part d'aquestes funcions, també tenim la cerca avançada, que és molt interessant, perquè el que podem fer és marcar una sèrie d'opcions per reduir la cerca i obtenir uns resultats molt més precisos. I l'última funció que volia comentar de l'Optimot, que també és molt interessant, és l'atenció personalitzada. Per a què serveix aquesta funció? Si amb totes les cerques que has fet a l'Optimot no has trobat la resposta al dubte que tens, el que pots fer és fer una consulta personalitzada, és a dir, escriure amb el dubte que tens, posar-hi exemples, donar-hi el context i l'equip de l'Optimot et respondrà. Pot trigar uns dies, però sempre responen. Per fer una consulta personalitzada, això sí, t'has de donar d'alta amb una adreça electrònica. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. No sé si ja coneixies l'Optimot. Si no, t'animo a fer-lo servir a partir d'ara sempre que escrigues en català perquè t'ajudarà una barbaritat. Ja ho veuràs. Si t'ha agradat el vídeo, no t'oblides de deixar un m'agrada i subscriure't al canal per no perdre't la resta de vídeos com este de Parlem d'escriure en català.